estic fent aquí a Barcelona. Utilitzaré totxo vist en la part baixa, guarnit amb franges de ceràmica vidriada, que representaran girassols i fulles. I, sobretot, utilitzaré la superfície corba en lloc de la recta. No m'agraden gens les línies rectes. També projectaré una torre d'estil persa, que es veurà d'una hora lluny. I com que el tal senyor Quijano, el concunyat del marquès, és un músic amateur i també un gran col·leccionista de plantes exòtiques, l'edifici tindrà forma de U. Per protegir del vent del nord, un gran hivernacle per les plantes rares que es fa portar d'ultramar. I a més, guarniré les vidrieres amb una libèl·lula tocant la guitarra i un pardal sobre un orgue. I per si no en té prou, unes finestres de guillotina amb uns contrapesos que al pujar i baixar emetran uns agradables sons musicals. Señor Gaudí, ¿cómo me gustaría tener una casa como esta? ¿Usted me la haría? Què et penses? Que les faig com xurros? Au, toca i deixa'm fer el cafetonet tranquil. Viene mucho por aquí, no ve ni una línea recta, es un genio que Gaudí. Don Eusebio huele admira, todos saben que es así. Ahora le he hecho un gran palacio, el más bello que hay aquí. Què carai és aquest espai tan fosc i tenebrós? A veure, Eusebi, no m'heu fet construir les portes de l'entrada tan grans per poder entrar amb el cavall a dins el palau. Què voleu? Portar el cavall al dormitori?